L'Associació de Veïns Diagonal Plaça Balma Sector Bòbile es organitza al llarg de l'any cursos i tallers de tot tipus, des de valls de Saló, Sevillanes o Flamenc, fins a sessions de ioga o de tai chi. El curs més curiós de tots, però, és un que ofereix des de fa només un parell de setmanes. Es tracta d'un curs d'iniciació al xinès, ofert per una professora nadiua i en el que participa un grup d'alumnes amb molt d'entusiasme. I atenció, perquè el grup encara compta amb dues places lliures a Wuxi Shi San. Si això el sona xinès, significa que tenen una molt bona huida. Aquests gabanengs tot just han començat a aprendre aquest idioma i en tan sols dues sessions ja saben presentar-se, explicar en què treballen i dir l'edat que tenen. Wuxiao Pilar Wuxi Xibaiyaren amb um... trabajo con con es un idioma muy básico pero es muy diferente a, a los idiomas a cualquier idioma románico así que sobre todo diferente muy diferente así que habrá que tener paciencia y, y hincar los codos hi ha pronunciació que no té res a veure doncs, amb el que estem acostumats ara en aquests moments, no? el francès, l'anglès. Eh, jo penso que a força de practicar i a força d'intentar fer frases, eh, jo crec que sí que, que es podem arribar a tenir una conversa amb, amb gent de, de, de la Xina tots ells són alumnes d'un curs de xinès organitzat per l'Associació de Veïns Diagonal Plaça Balmes Sector Les Bòbiles. Ja feia un any que l'entitat volia dur a terme aquest curs, però fins ara no ha aconseguit crear un grup i trobar un forat setmanal per reunir-se. Fins al mes de juny, aquests alumnes es reuniran tots els dissabtes a la tarda amb l'únic propòsit d'aprendre xinès alhora que passen una bona estona. Ja sigui per motius personals o professionals, cadascun d'ells troba el xinès un idioma molt interessant. Estudio un módulo superior de transport internacional, entonces creo que es un idioma con mucho futuro en este sector y me salió la oportunidad de poder estudiar en aquella asociación y... Per curiositat personal, bueno, a part que treballo en un centre de secundària i tenim diversitat d'alumnes, de vegades ens venen famílies xineses i també és una oportunitat per intentar doncs, poder connectar amb aquestes famílies quan pugui. És la forma d'escriure de i després parlar també pero yo creo um, una vez cuando sabe hablar un poco de chino es muy interesante porque desarrolla mucho en la mente. En aquest grup encara resten dues places lliures. Les persones interessades poden contactar directament amb l'associació per obtenir més informació trucant al 93 662 2727. Hola a tots, benvinguts a la nostra classe de xinès. Gràcies a tots.